Fa 100 anys, després de la guerra, els nostres fundadors van crear un sistema que creien que comportaria una pau duradora. I ens van dividir en 5 grups. I només pot sobreviure i prosperar si cadascun de vosaltres reclama el lloc que li pertoca. A tothom se li fa una prova per determinar qui som i a quin lloc pertanyem. Despediu-vos de les vostres famílies. Estàs nerviosa? No. Estic morta de por. Preparada? El resultat no ha sigut concloent. És impossible. No, impossible no. Només és molt excepcional. Ets capaç de controlar i superar les teves pors. En diuen divergència. No encaixes en cap categoria. No poden controlar-te. No et pots fiar de ningú. T'has d'amagar dins d'una facció per sobreviure. Benvinguda, intrepidesa. Iniciats. Us observarem per saber qui sou, realment. T'has equivocat escollint intrepidesa. Descobriran qui ets aquí. Jo sé exactament qui ets. Et fan por les altures. A tothom li fa por alguna cosa. Però a tu no. La por no et bloqueja, t'estimula. I això et fa perillosa. Els divergents amenaceu el sistema. No estarem en pau fins que us eliminin. Em matarà. Hem d'estar preparats per tot. El món està canviant. Hauràs de decidir a qui ets fidel. He seguit les vostres normes tota la vida. Mai més.